Moltes gràcies, senyor alcalde. Mire, senyor Folgado, no sé vostè com vol ficar-se a arreglar casa nostra si vostè no s'aclareix en la seva. Damunt va acertant a veure qui és el líder o fent quinieles, no cavile. Nosaltres funcionem democràticament i ho elegirem quan tinga que ser. I possiblement no acerta vostè la quiniela. Però és que no acerta ni en els números, perquè vostè està dient que 104 persones se beneficiaran del pla de la Generalitat. Segurament, si el senyor honorable president de la Generalitat complira la seva paraula, això hauria estat, però ho va anunciar a bombo i plateret en octubre i mire, sí, vostè ho ha dit, la gent els va coneixent, la gent els coneix. Després d'un any i 8 mesos en l'oposició, ara s'entenen que cal fer algun tipus de conferència per a intentar solucionar perquè aquests pobrets 6.000 aturats necessiten que ens assentem després d'un any i 8 mesos que vostès estan a l'oposició, ara ens tendeixen la mà. I la mà que hagueren tingut que pegar ben fort la punyà en qui té competències, la Generalitat o l'Estat central, per tal que se fiquen mesures no d'ofegar, no de retallar i sí pensar en les persones. En aquests 6.000 aturats, que mire vostè, no sé si ho ha pensat, però hi ha alguns que pensen que n'hi ha aturats de primera i de segona i que els de Vila-real són, en aquest cas, de segona. Doncs no, per a nosaltres han sigut de primera des del primer moment que hem arribat ací. I col·laborant, com vostè diu, col·laborant en totes les administracions, en totes. Així ho té vostè, com els logos que vostè diu estan en totes en tot el que fem. Nosaltres estem treballant en la mà de les altres administracions i nosaltres estem col·laborant en tots els sectors que vostès demanen ahir. Perquè li recorde que els sindicats, que la PIME, que els comerciants, que els empresaris, que tots estan treballant en aquesta administració colze en colze. On van vostès ara? A una conferència. Mire, treballar per l'atur ho hem fet des del principi. I ho hem fet i ho seguirem fent, sense conferències. Seguirem fent-ho cada dia, perquè nosaltres pensem en els aturats. I mire, si pensem que dones compte, una forma de crear, d'acabar en l'atur, ha estat, per exemple, pagar 9 milions d'euros en factures, que això sí que haguera fet que hagueren hagut més gent engrossant aquests 6.000. Això sí que ho haguera fet, perquè n'hi ha xicotetes empreses que estaven a punt de tancar.